primer de tot, donar les gràcies a la Susana i a la comunitat d'educadors, a les quatre persones que vau venir al despatx i que vam estar una estona parlant sobre aquesta jornada, que a mi em va anar molt bé per a pensar-la i per a preparar-la, i felicitar-vos perquè és la sisena i això vol dir que alguna cosa a la comunitat oferiu, que la gent us continua donant confiança en que serveixen aquest tipus de jornades per pensar i millorar la tasca. Bé, dit això, vaig titular aquesta xerrada "Volem seguir sent educadors socials". El volem seguir sent, perquè com que el títol era "Fem un reset, fem un reinici", era la constatació de "Fem una aturada", perquè hi ha una certa constatació de que hi ha obsolescència o desmoralització, desencantament, i fa necessari aturar-nos de tanta acció, tanta eficiència, tanta inèrcia, i anem a repensar el que fem i pensar creativament què no estem fent i podríem fer i què hem de deixar de fer perquè no creiem que serveixi de gaire cosa. I en tot plegat hem de continuar sent reconeguts com a educadors socials. Això és la nostra identitat. I això lliga molt amb la meva especialitat, que és des d'on jo parlo, que és l'ètica. De seguida després recuperaré que etimològicament la paraula ethos vol dir no només qüestions de fe, sinó manera de ser, el caràcter. El ethos és el caràcter. Per abordar aquesta qüestió de volem seguir sent educadors socials, jo dividiré la xerrada en tres parts. En la primera, sempre m'agrada explicar les meves consignes, el context hermenèutic, per tant, des d'on jo parlo. Jo parlo des de l'ètica i, per tant, des d'una filosofia moral. Jo soc professora d'universitat, no estic a la trinxera, no estic a centres penitenciaris. Per això era molt important que jo parlés amb vosaltres quan vau venir. I, per tant, la meva és una reflexió teòrica. Però la meva especialitat és ètica aplicada. És a dir, ens dediquem a fer ponts, camins, canals i ponts, perquè una bona teoria és indispensable perquè la pràctica pugui ser encertada, assenyada, però la pràctica és la que posa a prova la teoria. De manera que necessitem contínuament ratificar des de l'eficiència, però també des de la legitimitat, les teories molt maques que ens dediquem a fer, que ens dediquem al mètode del concepte, no? Per això, la primera part és per què estem parlant d'això, és a dir, per què estem parlant de fer un reset, fer-ho fent pensaments, perquè jo faig pensaments, i per què més enllà de fer d'educadors socials, que ho continuareu fent demà mateix, cal ser-ho, no fer d'educador social, sinó ser-ho. Quina és la diferència? I aquí m'aturaré amb alguns canvis de la societat, i les professions estan al servei de la societat i reflecteixen els canvis socials, però també canvis dintre dels centres penitenciaris, en la població interna i en els propis professionals. Quins canvis hi ha hagut en el que s'està anomenant, entre altres per Zygmunt Bauman o per Richard Sennett, que no és una època amb molts canvis, sinó un canvi d'època. I que a mi m'agrada recuperar el títol de la pel·lícula de Sofia Coppola, que diu "Lost in Translation". Estem perduts en la traducció i en la transició. Ja no ens serveix determinat paradigma i encara no tenim el nou. De manera que m'agradaria remarcar alguns canvis d'una societat que és fonamentalment accelerada. Els canvis són vertiginosos i no sempre som conscients de com impacten aquests canvis en la obsolescència dels nostres programes i en les nostres maneres de fer i de ser. En la segona part, voldré explicitar algunes qüestions sobre, en un primer moment, la distinció entre ètica i moral,
jo sempre insisteixo en les meves conferències, que m'heu sentit en algun dels cursos que he fet amb vosaltres, insisteixo molt en que la nostra societat accelerada de canvi d'època necessitem més ètica que mera moral, més ciència, coneixements que mera consciència i bona voluntat i vocació, i estem en una sessió, en una jornada que té que veure amb gestió del coneixement, coneixement ètic també, i més interdependència i interdisciplinarietat que mera independència i especialitat. I amb aquestes premisses jo insistiré en la distinció entre ètica i moral i en la distinció entre quatre ètiques: la personal, la organitzativa del centre penitenciari en el que treballem, la professional, avui d'educadors socials, i la personal de cadascú de nosaltres, cívica, personal, professional, organitzativa. Aquestes quatre ètiques que s'han de conciliar i no sempre ho sabem fer. I la tercera part tindrà ja més a veure precisament amb el reset i amb el volem seguir sent. És una qüestió de perseverància, de voluntat i per tant de valors i de virtuts, per una banda. Parlaré en la tercera part de reptes i riscos. I parlaré del repte de quins valors descobrim quan ens estem perdent. Per tant, cal recuperar alguns valors que eren essencials fins legitimadors de la professió d'educador social. I quines virtuts, maneres de ser, cal continuar perseverant, i aquestes virtuts no s'ensenyen en classes magistrals, ni en conferències, ni en jornades teòriques. S'aprenen precisament en aquesta paraula que la Susana que estava dient contínuament i que us vol identificar, que és comunitat. Les virtuts s'aprenen en la comunitat de pràctiques, en la comunitat de professionals, en la comunitat on s'exerceix el treball amb les persones internes. Però, per altra banda, tampoc volia deixar de parlar dels riscos, perquè la nostra és una societat de risc i complexa. Per tant, les coses no són senzilles. No és una qüestió només de bona voluntat i de mer entusiasme. Cal molta bona voluntat i cal molt d'entusiasme. Però també cal ser conscient dels riscos i dels límits. Hi ha una màxima deòntica, de lògica dels deures, que diu: si haig de, puc. No puc, no haig de. La qüestió per les obligacions, per les responsabilitats, pels deures, és també una qüestió sobre el poder, el que puc, i l'acceptació humil dels meus límits. Per no desmoralitzar-me fent un recopilatori de tot el que no he pogut fer quan el que estava mal conceptualitzat era si podies fer-ho. Els reptes, per tant, els riscos també són de por als interns, de por a l'organització, de burnout, està cremat, i de fatiga per compassió, d'estimar-se massa en excés, de donar-se massa en excés, i per tant un vici, i no saber autocontenir i assumir els límits d'una persona, i per tant acabes no cremat per l'organització, sinó amb el que s'està anomenant fatiga per compassió, perquè tens una certa consciència d'ineficiència i de cercle viciós de la teva professió. Bé, anem a parlar d'això. Això ha estat el preàmbul, el pròleg. Anem a començar amb el primer tema. Per què estem parlant d'aquestes qüestions? Tant de fer un reset, d'ètica i de volem seguir sent educadors socials. Ja ho he dit, vaig a parlar d'algunes qüestions genèriques de la nostra societat, i el centre penitenciari i els professionals que allà treballem i els interns que allà estan són un reflex de la societat. El primer que cal caracteritzar a la nostra època, he dit, és una societat accelerada, i estem en una època de no només de canvis, és un canvi d'època. La hipertecnificació, l'aldea global, les crisis profundes, no només econòmiques, la reculada de l'estat de benestar, els canvis demogràfics, els canvis de l'aldea global, els canvis legals, l'augment de la pobresa, el perfil de delinqüència que tenim, tot això són deguts a canvis socials que tenen que veure amb un model social que ve del segle XVII i amb una antropologia que és molt jovesiana.
I això, al segle XXI, ja cal fer això, fer un pensament i fer un reset. Per què dir que és una societat que és hipertecnificada, accelerada i que no ens serveix les categories decimonòniques del segle XIX, del segle XVII, amb les que continuem pensant una societat que està en el XXI? No estic dient que aquestes categories s'hagin de llançar totes per la borda, però sí que cal posar-les al dia, fer això que està de moda d'un update, no? I aquesta societat és una societat que ve d'unes categories de reivindicacions sindicals, de justícia, que parlen molt en clau polítiques nacionals, estats sobirans, quan molta de la política econòmica com sobirania nacional està demostrada obsoleta perquè l'economia s'ha globalitzat i la política nacional no, una reivindicació cada vegada més gran del dret de gens, el dret de gentes, del dret internacional i de tribunals internacionals que no acabem de quallar, i per altra banda, per tant, unes categories que pensen en clau polítiques nacionals, estat-nació, quan la política està més enllà de la política nacional, segurament, són causes estructurals mundials, la qüestió ecològica no s'hauria tampoc d'infravalorar, la qüestió de la pobresa tampoc, la qüestió de les contradiccions culturals del capitalisme, però per altra banda tenim una antropologia hobbesiana. Entenc per antropologia hobbesiana, i li passa a Thomas Hobbes el mateix que li ha passat a Nicolás Maquiavel, que l'adjectiu hobbesià i l'adjectiu maquiavèlic fa que el senyor Thomas Hobbes i el senyor Nicolás Maquiavelo siguin dolents, i ells no tenen culpa de res, són magnífics pensadors. El que passa que van posar de relleu una determinada manera d'entendre la política, en el cas de Maquiavel en el Príncep, i una determinada manera de concebre l'antropologia com que l'home és un llop per a l'home. L'antropologia hobbesiana de què tipus és? Pues una que no sabe gaire amb un educador social. Perquè l'antropologia hobbesiana parteix de un estat de desconfiança amb els altres, un sálvese quien pueda, un self-made man, i man a més, no woman, perquè estaven en el 17 i tota la perspectiva de gènere encara no havia arribat. És una època individualista de defensa sobretot de la potència i de la por, i l'única manera que té de generar comunitat i de generar vincles, i per tant generar societat, és a cops de contracte. Però el propi Hobbes ja se n'adonava que els contractes només se fan complir si hi ha un gran leviatant. I el leviatant es pot fer obeir per autoritat moral, i això dona de si el que dona, o per por. I per tant, la por al càstig, la por a la reprimenda, implica un control policial important, no? De manera que se l'havia oblidat a Hobbes que les normes que establim els individus, egoistes, l'home és un lloc per a l'home, només ho podem fer a cops de contracte. Però se li va oblidar que no es pacta, que els pactes s'han de complir, que pacta sunt servanda. Per a tenir confiança que l'altre complirà el pacte, la confiança no es genera fent por. La por genera por, no genera confiança. Llavors, Hobbes també se n'adona que ha d'instituir un leviatant totalitari a partir d'un consens democràtic. El leviatà no fa un cop d'estat i s'institueix ell. El leviatà és entronat en un poder absolut democràticament. És el poder del poble que li té por al leviatà però li dona el poder al leviatà. O sigui, una sèrie de contradiccions ahir que el problema no és que Hobbes no se n'adonés, és que ell partia d'una determinada antropologia. I ell ho diu, jo vaig néixer amb por. I per tant, el tipus de comunitats que genera una antropologia hobbesiana individualista és una comunitat com la que molt bé ha denunciat Richard Sennett, una comunitat a la defensiva. És a dir, només ens unim nosaltres contra algú. I necessitem un enemic per poder fer amics. I això genera moltíssimes problemàtiques quan del que anem molt escassos és del capital confiança. A més, això
té una altra connotació, i és que, com que som hereus, no només d'una antropologia jovesiana, sinó d'una revolució francesa, amb magnífiques aportacions, com ara la reivindicació de drets subjectius, això era el que estava reivindicant Hobbes, la reivindicació de l'individu per sobre d'una comunitat aplastant, que tampoc és tot dolent en Hobbes, va donar de si la tríada francesa de llibertat, igualtat, fraternitat. S'ha d'explicar que la fraternitat se va quedar pel camí, ara la anem reivindicant, descobrim el valor de les coses quan les estem perdent. El cas és que aquesta societat nostra també té coses molt bones, i és reivindicar els drets individuals i, per tant, del subjecte, drets subjectius, reivindicar també, i molt important, un estat de benestar i, per tant, un estat de dret, que s'aconsegueix gràcies a la il·lustració alemanya i francesa. Magnífic. Però precisament això està en crisi, la crisi de l'estat de benestar, que obliga a replantejar-se qüestions molt serioses com que el civisme i, per tant, totes les reivindicacions de la llibertat, la igualtat, fraternitat inclosa, totes les reivindicacions de la justícia, la dignitat, venen d'aquest mateix discurs revolucionari per a l'època i que després qualla en institucions de benestar i d'una classe mitja i d'una reivindicació de drets també de les persones internes. Això està caent en descrèdit. I tots diem que en nom del civisme se fa un cinisme. I hi ha com una mena de descrèdit i, per tant, de desmoralització quan els nostres discursos estan tots farcits, els escrits i els orals, de dignitat, de drets de les persones internes, de drets dels professionals, d'equitat, de justícia, de respecte. Bé, d'això ho tenim tot claríssim. Però la realitat va per una altra banda. Per tant, aquesta teoria, molt maca, molt legitimadora, serveix la tesi de Marx de que és ideològica en el sentit pervers de la paraula. És un conjunt d'idees per a que la gent cregui que hem canviat coses quan en realitat continua sent igual. I quin és el perill de dir aquesta teoria no serveix i llancem no només l'aigua bruta de la teoria il·lustrada, revolucionària, sinó que llancem el nen amb l'aigua bruta també. Per tant, és un moment de fer un rest i dir, anem a tenir un criteri per veure fins quin punt això s'està acabant i està malament, seria malament que descobríssim el valor de les coses quan les estem perdent i ens convertéssim en una mena de carcamals que ens centrem en una nostàlgia patològica de obisunt di tempore, on són aquells temps, i tot hem passat fos millor, i sense adonar-nos la desmoralització anem creant complicitats que aquest discurs serveix, no serveix, el llancem per la borda. Aquí és on la reflexió filosòfica, tenim el gran il·lustre filòsof català Balmes, que és a part d'un carrer un filòsof, ho dic perquè als alumnes a vegades s'ha d'explicar això, no? És molt important tenir molt clar el criteri, les pautes a partir del qual diem això és de tota la vida però no ho hauríem de perdre perquè va ser una conquesta del pensament i això seria una involució i això cal llançar-ho per la borda perquè no s'ha servit de res o ens està fent molt de mal. I aquesta és la tasca que fa l'ètica. Pensar en aquesta voràgine de canvis accelerats, quins canvis ens haurien de preocupar que es perdessin en tant d'innovatitis i quins altres cal efectivament crear innovació i posar imaginació al poder. Però a més aquests canvis no són tan generals de la societat, és que també tenen que veure amb els propis centres penitenciaris. Les vegades que jo gràcies a aquest centre d'estudis he tingut la possibilitat de treballar amb vosaltres, amb els educadors socials, amb els psicòlegs, de centres penitenciaris, des de fora m'he adonat que hi ha com una mena d'esquizofrènia. Patològica, evident. Per una banda, hi ha una cultura carcelària, en el sentit despectiu de la paraula, de protocol, de seguretat, de compliment de les penes, de delinqüència, de reclús, de càstig punitiu, és l'organització total, i hi ha gent que està molt imbuïda d'aquest esperit, de l'esperit del control, de l'esperit de la seguretat, i de cop i volta venen els àngels ingenus
que venen a canviar el discurs i alhora conviuen amb els que creuen en la reinserció, amb els que creuen en els drets, els que creuen en l'educació, i resulta que treballen junts, amb els mateixos. I donant per suposat que compartim supòsits. I no. Hi ha gent que està per la burocràcia, pel control, pel càstig, per mira el que han fet, per la culpa, per el no perdó, per la mirada ja culpabilitzadora i per un treball assalariat, i a mi em paguen per això. I els altres han vingut amb Quixot a canviar el món. I està molt bé, don Quixot, eh? Però també sabem com acaba. Cal molt bona voluntat, cal creativitat, cal enginy, ingenioso hidalgo. Però també cal principi i realitat. I un principi i realitat és aquesta és la cultura en la que hem de treballar. I jo no canvio una cultura en 30 anys, eh? Ni a cops de decret llei. Jo canvio una cultura precisament sent conscient de que no ens entenem. Sent conscients de l'esquerda, de l'escletxa, de l'esquizofrènia. I sent conscient de que estan guanyant aquesta batalla. Perquè s'estem desmoralitzant. Perquè al final ens acabem imbuint del centre total, de la institució total. Ens hem acabat imbuint que fem educació carcelària. I guanya més carcelària i perd educació i el social se va perdre pel camí. Al final, social és el centre, no la societat i la reinserció que és per a recuperar. I això diu, bro, quines pèrdues inconscientment, això en el PNL parlareu més d'aquestes qüestions, és important passar-lo a consciència de veure els perills als que estem abocats precisament per no ser conscients de què suposa quan ens desmoralitzem i què suposa estar desatents a una realitat que no se canvia a cop de decret llei, sinó que se canvia amb molt de diàleg, però també precisament no amb discursos angelicals i arcangelicals, sinó precisament amb un lideratge que ha de ser dinamitzador i una miqueta també dinamitador. Perquè hi ha una cultura que està molt més arrelada i porta molts anys d'avantatge i està molt impregnada, impregna tota la institució, que és aquesta control, carcelària, burocràcia. I això, evidentment, no ha ajudat a que siguem assalariats. I no som educadors socials autònoms liberals. Don Quixot era autònom liberal. Nosaltres tots som assalariats. I quan som assalariats no està de més recordar, descobrim el valor de les coses quan les estem perdent, tot el discurs foucaultià i marxista. Que té que veure amb aquella idea de el millor que pot fer el capitalisme per a combatre el perill de revolució del proletariat és convertir-lo en propietari. Pues el millor que podem fer per a que no sigui massa revolucionari les professions que venen a revolucionar-ho és convertir-los en assalariats. Malgrat que l'assalariat ja no, ven, no és proletariat, és cognitariat, que va pitjor la cosa. Perquè el proletariat només podia vendre la seva prole, la seva força de treball. Ara el que necessitem és cognitariat, és a dir, que necessitem és gent amb coneixements, gent universitària. Això sí, seguirem sent amb polítiques assalarials que explotarem en nom de la vocació. Per tant, era lògic que les reivindicacions sindicals, sindicat vol dir justícia, que les reivindicacions salarials ocupessin una part important del sector, sí, però a vegades desorientant-nos, per posar com a referència al nord, però allò del multiculturalisme, a vegades el nord és orient, o trobar el nord de la brúixola de dir, bueno, està molt bé les reivindicacions salarials laborals, però no perdem de vista quina era la causa que legitimava la nostra intervenció. I això és el que a mi em sembla que s'ha perdut pel camí. Quina era la finalitat que legitimava la professió? Ens hem posat a pensar els mitjans, a deliberar sobre els mitjans, ens hem imbuït de l'esperit eficientitis, fem, fem, fent, i vam oblidar
l'ésser. I vam oblidar el per què. I vam oblidar les finalitats legitimadores i vam oblidar les causes. I això ens ha passat no només pel canvi social, sinó també per una societat multicultural on el tipus de persones internes ens ha canviat molt, els referents culturals que compartim ja no tampoc es compartim amb les persones internes, ens ha passat amb que hi ha una gran estigmatització sobre la persona que ha passat per la presó, molt més que abans, perquè la idealitat amb la que treballem, reinserció social, passa per reinsertar-los en el món laboral, i això avui en dia és molt idealista en el sentit despectiu de la paraula, perquè tenim un 50% de joves a l'atur, tenim un gran percentatge de població amb 50 anys a l'atur, la població interna que estem treballant per a reinsertar-la socialment, una gran força de reinserció és el treball, i per a una persona que no té antecedents, doncs imagina't si està complicat. Imagina si està complicat, si té antecedents, si és d'un altre país i a més no parla molt bé l'idioma i té una obsolescència laboral perquè els oficis i els programes laborals amb els que estem treballant generen una mena d'analfabetisme funcional. I per tant cal fer un reset amb els tallers laborals que fem, cal fer un reset amb els programes que fem d'autogestió, cal fer un reset en què l'educador social no és només un animador sociocultural. És educador social. Treballa vincles des del principi de realitat i el principi d'idealitat. Tot això sense oblidar la burocratització que Max Weber al segle XIX ja intuïa que passaria a les societats contemporànies, que hi havia un desencantament del món i tot estaria sotmès a la racionalitat científico-burocràtico-estratègica. I això què us ha implicat a vosaltres, educadors socials, i a nosaltres, els professors universitaris? Que no només hem de treballar, sobretot hem de demostrar que ho fem. Això què vol dir? Aplicatius. Informes. I dius, bueno, per una banda estic educant, però després he d'explicar tot i he de fer la planificació, que està molt bé, planificar m'implica anticipar, i és molt important anticipar, accionar i avaluar. I nosaltres què fem? Planificació. I després què fem? Acció. Però ni anticipem ni avaluem, perquè no dona temps, perquè a més he d'educar. I tot això en les 8 hores de jornada laboral. I tot això amb el nou programa informàtic, que no sempre el servidor funciona. Aquesta burocratització de les professions fa que estiguem amb un ull amb la persona interna i amb un altre en l'aplicatiu i amb un altre amb la mala consciència de que no sé quant de temps se dedica a una cosa o una altra i no sé quant d'educació faig, quant de social faig, i tot això genera un malestar en la cultura Freud. Per tant, tenim una magnífica tradició de pensament, tenim una magnífica tradició de bones idees, que està bé fer un reset per dir, bueno, què tal si ens posem a pensar tots plegats? Perquè tenim una tradició que ens orienta molt sobre què ens estem desorientant, però evidentment tenim una sèrie de societats que hem de fer coses noves, que la tradició ens serveix fins que ens serveix, i en unes altres que ens toca pensar nosaltres. Ens toca ser nosaltres els que pensem. No és només heretar el pensament que altres ens porten, avui el Robert i jo. No, es tracta que vosaltres feu pensaments. Res més útil que el pensament. I a vegades no hem tingut temps per fer-ho. Per això és molt important que cada any, com a mínim una vegada a l'any, alguns van a la Meca, nosaltres anem al Centre d'Estudis Jurídics. No? Estaria bé, per tant, pensar en aquesta burocratització de les professions i veure què és, cal donar raó del que fem, evidentment. Perquè vam passar d'una època en què fèiem i ho fem molt bé, perquè per això som professionals i no cal que us diguem què fem. Miri, no, la transparència i la publicitat és un criteri ètic fonamental. Per tant, jo ja confio en que vostè ho fa molt bé, però què tal si confiem tots no tindrà cap problema en dir-ho? S'ha d'avaluar el desempeny. S'ha d'avaluar què és un mèrit, per què, qui ho diu i com s'ha compensa, recompensa i reconeix. Perquè el cafè per a tots és aguachir-li per tots. Perquè tots sabem que no tots som iguals, ni tots estem en la mateixa experiència de la professió, ni tots amb les mateixes capacitats per a desenvolupar-la d'una manera o una altra.
I això és important, que la comunitat faci reflexions sobre què coses no han funcionat, i humil i honestament, el pare de la filosofia és el pare de la humilitat per antonomàcia, és Sócrates, comença dient només sé que no sé res i si li va costar la vida, doncs imagina si arriba a ser una mica més llest, potser està viu encara. No? El cas és que és molt important assumir la humilitat de l'aprenentatge professional, però també és molt important veure fins quin punt nosaltres hem de fer activament més reflexió sobre què coses estan funcionant i no cal canviar-les i què coses cal deixar de fer. I què coses s'haurien de fer millor i transferir experiències que allà aquell centre s'ha funcionat molt bé i nosaltres potser tenim una altra població, però la idea és molt bona, aquí com funcionaria? I per això és important que la reflexió no sigui jovesiana, cadascú a casa seva amb una mena de fong jovesià, pum, me nace la consciència i la idea, i la poso en marxa i cadascú en el seu xiringuito, sinó precisament aquesta transferència és de comunitat. I ahir és on recupereu més que mai el que us especifica. Educadors socials. Anem a, en concret, aquesta dinàmica interna que hem impregnat els propis professionals de mentalitat carcelària, de no acabar veient l'eficiència del que estem fent. Doncs això ha acabat, com podeu imaginar, amb una desmoralització, un oblit de l'ésser i un oblit de que l'antropologia de la que vosaltres partiu és que som individus en relació. I això és Aristòtil, quart abans de Crist. Tothom és un son politikon, és un animal polític, som mamífers. A mi m'agrada molt l'acudit del Gila que diu: "Cuando yo nací, mi madre estaba en el súper", no? Ningú neix sol. Sempre hem nascut en una comunitat i fins i tot quan cometem errors, tenim dret a la comunitat. Tenim dret a la reconciliació i si m'apures caldrà fer un update de la categoria perdó, perquè té excessiva connotació religiosa. Però com a mínim la reconciliació. Però això no es pot fer sense polítiques de reconeixement. Polítiques de reconeixement. D'això anirà ara la segona i la tercera part. Sobre ètica i moral i la distinció entre quatre ètiques. Mireu, he dit que cal més ètica que mera moral perquè és una societat accelerada. I això què significa? Doncs que les morals se queden obsoletes. Què vol dir que les morals se queden obsoletes? Doncs mireu, la distinció entre ètica i moral és bastant senzilleta. La moral és viscuda i la ètica és pensada. Quan estem fent ètica, estem en un nivell de reflexió, de distància crítico-racional respecte dels hàbits i costums, això vol dir mos mores, i no estem preguntant-nos immediatament, interpel·lats per la necessitat de l'acció. No ens estem preguntant com fem en la moral què haig de fer, resposta és una acció o una omissió, sinó que ara la pregunta ètica és per què ho haig de fer. I la resposta és un argument. Doncs bé, les morals en societats d'aldea global, multiculturals, moralment plurals, no coincidim amb el concepte de bo dolent, no coincidim en saber quan una moral és respectable i quan no ho és, malgrat que estigui molt arrelada una determinada població o tradició. I hem acabat amb un vulgaríssim, que ens fa molt de mal, vulgaríssim a nivell de pensament, d'ordinari, de poc complex. Tot val. Ah, però si tot val, no val res. El valor és una característica que té quelcom i no té altra. Llavors, l'ètica, en un entorn vertiginosament canviant, moralment plural, necessitem saber quan les morals se queden obsoletes, ja no ajuden a orientar les decisions, o ens hem adonat que eren un prejudici o basats en la ignorància i estem necessàriament condemnats a la perspectiva històrica i al prejudici. El súmum del prejudici contemporani és que han superat els prejudicis. Nosaltres anem alliberant-nos d'ignorància i de superstició gràcies al coneixement. Saber és poder, però el saber està al servei de l'emancipació, no de la innovatitis, d'un nou estri. Per tant, una moral se pot quedar obsoleta perquè ens vam adonar que estava fonamentada en prejudicis, ignoràncies.
I per això es vam adonar que la mentalitat carcelària, la institució total, de control total, no era la més adequada per crear reinserció, per crear reeducació. I per tant, anem pensant altres centres penitenciaris. Però per altra banda, també ens adonem que hi ha determinat tipus d'intervencions que han de ser noves. Per què? Perquè sabem cada vegada més coses. Tot el tema de la salut mental, de la persona interna i de l'immigrant. El síndrome és d'Ulisses, d'Anxotegui, d'una persona que pateix molt precisament perquè no és el síndrome d'Ulisses, no està a casa de ningú, ni el reconeixen a casa seva, ni el reconeixen on està ara, a més no tenia més possibilitats de fer determinades coses, pateix molt i per tant entra en addiccions, entra en males companyies perquè són les més fàcils d'aconseguir, i tenim un tipus de noves demografies, noves mentalitats que les morals tradicionals no serveixen. Per tant, unes vegades les morals se queden obsoletes perquè estaven basades en ignorància o en prejudicis, i en altres senzillament són preguntes noves. Preguntes noves que requereixen respostes noves. I clar, ens ha passat que quan ens sabien les respostes ens han canviat les preguntes. I cal pensar moltes coses i no ho podem fer sols. Per això necessitem més ètica que mera moral. Però l'ètica treballa amb l'argument, dona arguments. I els arguments tenen que veure amb valors, amb accions, amb conseqüències, en aquest context, i van dirigits a persuadir per canviar mentalitats. I aquí és on estem badant, on estem fracassant. Nosaltres diem què hem de fer, com ho hem de fer, estipulem protocols, però se'ns oblida explicar el per què. Ho va dir Viktor Frankl en el seu Home en busca de sentit, recuperant la frase de Nietzsche. Qui té un per què, suporta qualsevol com. I aquí és on estem fallant. El per què, que en realitat és un per a què. Doncs bé, anem al tema de les quatre ètiques. A mi em fa la sensació que no només no sabem argumentar, no sabem fer més ètica que mera moral, sinó que tampoc sabem bé conciliar les quatre ètiques en una societat complexa com és la contemporània, que no és unicausal. Un efecte té múltiples causes i, per tant, per entendre bé un fenomen cal pensar en l'economia, en la política, en la psicologia, cada vegada és més, i per això hem de parlar de la interdisciplinarietat, de la interdependència, perquè és complex. Doncs no sabem distingir les quatre ètiques. L'ètica cívica, l'ètica personal, l'ètica professional i l'ètica de l'organització. L'ètica personal és aquella en la que el criteri per prendre decisions i argumentar el per què, el valor últim fonamental a partir del qual dono resposta a la pregunta per què, en l'àmbit de la intimitat, de la privadesa, de la meva vida personal, és allò que anomenaríem qualitat de vida, vida bona o, en termes més clàssics, felicitat. I aquí és una societat moralment plural on no ens posarem d'acord en nom de la qualitat de vida, la vida bona i la felicitat, perquè canvia molt d'un individu a un altre, canvia molt més al llarg de la vida d'un individu. I amb freqüència, com deia Buñuel, és el seu objecte del deseo, que no sabem molt bé què és. Doncs bé, moltes vegades, en molts informes, fem afirmacions molt contundents de això és qualitat de vida pels interns, todo para el pueblo pero sin el pueblo. Despotismo ilustrado. Què és qualitat de vida? Com si fos una cosa molt senzilla. I sí que sabem que la qualitat de vida té tres grans potes, com un bon taburet. I les tres són molt importants. La qualitat de vida té una dimensió objectiva, evidentment. Nutrició, salut, alfabetisme funcional. I això és bastant objectiu. A partir de determinat nivell de glucosa en sang no funciones. A partir de determinada obsolescència en alfabetisme en aquesta societat no funciones. Amb una obesitat de tal tindràs problemes. No funciona. Això és objectiu. Però després està la qualitat subjectivament viscuda. Hi ha persones que quan anem a altres països dius viuen en la misèria però no són infeliços. I després tenim, per tant, la seva expectativa de vida té molt a veure amb la seva qualitat de vida. A mi m'agrada l'anècdota de Cioran, aquell que va escriure Diario de Podredumbre i sobre l'inconveniente d'haver nacido, els títols ja parlen de què va el llibre. Cioran és un gran pessimista i li van dir com és que vostè se fa gran i no se suïcida
amb aquesta mentalitat tan destroyer i tan pessimista que té, no? I és magnífica la frase, la resposta que va donar Cioran, i diu, no, perquè el suïcida espera molt de la vida i per tant aquesta li defrauda. Jo mai he esperat res d'ella. Per tant, estic reconciliat. Fins i tot ja em va bé. Aquesta és una visió subjectiva que té a veure amb expectatives. I l'educador ha de ser fonamentalment educador d'expectatives. I aquí està, quines expectatives generem respecte de nosaltres mateixos en un centre penitenciari amb aquestes persones que a vegades, perdoneu-me, són exagerades. Perquè sou humans, és a dir, finits i limitadets. I tots, eh? Tots. Però també li generem a la persona interna unes expectatives que van a pegar-se una batacada. I a vegades, bueno, potser la pedagogia de les expectatives és un tema essencial d'un educador social. Però després està la tercera pota. La visió subjectiva, quines expectatives tens, adequar les expectatives perquè el subjecte no estigui contínuament abocat a la frustració, però també és cert, això ho diu molt bé Lipovetsky, en la societat, en el crepúsculo del deber, la nostra vol ser una societat indolora, que volem pastilles pel dolor, i no tenim recursos per gestionar la frustració d'un ésser mamífer social, fràgil, vulnerable, que va de potent i prepotent, i així le va. Que va del cowboy más duro de la Unión y hasta el Clint Eastwood se nos hace mayor. I per tant, depenent. No? Per tant, és molt, molt important treballar aquestes qüestions més inconscients d'antropologia de fons i d'expectatives exagerades sobre que el dolor és anecdotari. I no tenir recursos per gestionar el dolor, el patiment, per gestionar l'expiació, per saber-se perdonar a si mateix. Qüestions que un no pot donar el que no té. I amb la persona interna li has de donar un munt de recursos que has de pensar si tu els tens. I després veure quan te dona ella a tu. I després tenim la tercera pota, que és la magnífica pota dels vincles. Què vol dir els vincles? Pues efectivament, lo social. Jo sóc jo i les meves circumstàncies som mamífers socials, individus en relació, biopsicosocials i espirituals. I per tant, hem de cuidar lo bio, hem de cuidar lo psicosocial i lo espiritual. I nosaltres què hem fet? Compartimentat. Bio, l'enfermera i el metge, i el preparador d'esports. Psico, els terapeutes. Socio, esta és la mia. I compartim a l'individu i estem discutint a veure a qui pertany el reclus. I el reclus té un problema personal de fins quin punt reinsertar-se, expiació, perdonar-se a si mateix. Té un problema d'anys i després té un problema d'agenda. Avui amb qui li toca i tornar a parlar del mateix tema una altra vegada. Tot això ho hem de pensar perquè aquesta és la reflexió profunda sobre les ètiques personals dels reclusos, les nostres, però els vincles que nosaltres siguem capaços de donar-los són essencials. Perdonem una anècdota perquè a mi em va ajudar molt a explicar això tan abstracte que explico, al final té concrecions. Hi ha un programa, que no me'n recordo mai com es diu, però potser és discret també no nombrar-lo, i per això va bé el d'oblit. Un programa que està molt premiat durant 30 anys de treball en població indígena a l'estat de Mèxic i reben molts diners perquè el programa està catalogat de molt d'èxit en les avaluacions que fan. I el programa consisteix en poblacions indígenes donar-los unes eines, unes capacitats que controlen molt bé l'objectiu, i per tant es pot mesurar, es pot avaluar molt bé. L'objectiu què és? Alfabetisme i nutrició i obesitat. I per tant fan una inserció d'ambulatoris, primària, infermeria i metges i escoles en aquella població indígena que en molt poc temps tenen un èxit magnífic i per tant tenen molts diners per a continuar fent-ho. Tot i que 30 anys fent-ho ja em diràs tu quins canvis socials han fet, però aquest és un altre tema. Han aconseguit alfabetitzar la població i han aconseguit erradicar una sèrie de malalties molt d'allà. No? Però quan van, un és de la Universitat de Bath del Regne Unit, van a mesurar el programa des d'uns altres indicadors, i això és el que voldria explicitar, tot indicador és ideològic, és a dir, parteix d'uns valors, d'unes idees, quines? La qualitat de vida. Quin concepte de qualitat de vida? I el concepte de qualitat de vida des de la Universitat de Bath, quan avaluen el programa superpremiat des de la qualitat objectiva, l'avaluen des de la qualitat
entesa per la població indígena subjectiva i l'avaluen des de els vincles que generen, el programa suspèn estrepitosament. Per què? Primer i fonamental, perquè ha creat un cisma social entre els que entren i no entren en el programa. Han creat un biopoder, Foucault, el control sobre les vides de les persones perquè has de fer bondat. Si no, la senyora infermera o la senyora maestra te penalitzaran i no te donaran la cartilla i, per tant, no faràs bondat. No estem empoderant, estem fent unes noves submissions. No estem creant autonomia, estem creant un nou domini. Això sí, en nom de la qualitat de vida. Però el més interessant és que no hi havia transformació social. És que li anava molt bé el programa, se n'anaven corrent d'allà. Ah, em semblava que el tema era fer un treball social, una educació social, per a sortir a la comunitat i, per tant, crear vincles comunitaris d'unió, de companyerisme i no marxar d'allà. Havia cisma social i havia biopoder, no hi havia una bona avaluació del programa. Per tant, fins i tot aquests conceptes tan clars com de qualitat de vida, que és l'ètica personal, s'ha de fer explicitar. Per tant, quan algú li pregunta a una persona interna o entre nosaltres els professionals, això és qualitat de vida, defineix qualitat de vida. Home, com que defineix? Jo a vegades, entre els meus companys de despatx, he de definir fred. Jo, com veuen, soc fredolica, no? Llavors, comparteixo despatx amb quatre aires acondicionats, cadascú té el seu despatx, però l'aire acondicionat és comú. Clar, si tinguéssim una antropologia jovesiana, cada despatx un aire acondicionat i fora problema. Però no, van tenir un bé comú, que és l'aire acondicionat. Cadascú en el seu despatx, bé, bueno, doncs els meus companys tenen fred. I jo un dia vaig dir, bueno, define frío. Com que el nostre són conceptes, define frío. I clar, fred tenia que veure amb els graus i al final acaba sent l'edifici intel·ligent si decideix que si tenim fred o no tenim fred. I com que l'edifici intel·ligent diu que a partir de no sé quants graus no ha de fred, jo no tinc fred, bueno, pues jo me rebel·lo contra la tirania de la intel·ligència artificial d'un edifici que diu que a partir de tal època no se treu l'aire condicional perquè encara és tal, jo tinc fred, no? I aquests dies, com que fa calor, estem amb l'aire condicionat. I clar, ahir estaven tots en la classe amb la bufanda i la xaqueta perquè ahir no feia tant de... Pues resulta que qualitat de vida no és una cosa tan fàcil de definir. Ètica personal, ètica cívica, dignitat, equitat. Ja no estic parlant de qualitat de vida, que té que veure amb preferències. Estic parlant de dignitat i de justícia, és a dir, d'allò que tota persona té inherentment i és un valor absolut. I per tant, per això mereix respecte. I tota persona té dignitat. El més pervers dels assassins, també. I això, vosaltres us ho creu més que ningú. Que tota persona té dignitat. És un valor absolut. I que tota persona és una unitat narrativa de vida. És a dir, no és el seu passat, és present, passat i futur. I la vostra educació social no funciona si no creeu fermament que tota persona té futur i no destí. I a vegades hem perdut l'horitzó de vista. I quan no tens un horitzó compartit, ja no ens posem d'acord amb els mitjans. I qui no sap on va, acaba en un altre lloc. I la finalitat de l'educació social, de la professió d'educació social i del centre penitenciari d'un segle XXI és, efectivament, respectar la dignitat i creure en la justícia que té a veure amb l'equitat i l'emancipació. I això són les grans causes que legitimen la nostra tasca, que és molt més que fer una feina per la qual tenim un salari. De manera que l'ètica cívica, dignitat i justícia, és la primera que ha d'estar per sobre de totes, perquè són els mínims decents per a qualsevol persona, a qualsevol lloc, en qualsevol moment. I dintre d'aquesta està l'ètica de l'organització. L'ètica de l'organització, el criteri pel qual ha de funcionar és al servei de l'ètica cívica, dignitat i justícia, a no ser que vulgui ser una organització mafiosa, que a ver les ailes, organitzades estan, però al servei de qui? Al servei de qui posem els nostres cervells? L'organització se legitima quan està al servei de la justícia i de la dignitat. Aquesta és l'ètica cívica a la qual se posa l'ètica de l'organització. Clar, però un centre penitenciari ha d'explicitar què entén per qualitat total.
Quan l'orquestra sinfònica, on cadascú té el seu instrument, educadors socials, el metge, el de taller d'esports, el psicoterapeuta, els voluntaris, els mestres, cadascú toca instrument, un instrument magníficament, però ens hem de posar d'acord quina és la partitura. Quin és l'ethos corporatiu? Perquè l'ethos corporatiu vol dir el caràcter. Això és el que diferencia l'ètica de la moral. La moral té que veure amb hàbits i costums que són acceptats com a correctes en una determinada comunitat. És el codi de valors i de normes. Però l'ètica té que veure amb el per què fem això, perquè el que està en joc al fer això és que jo sóc el que faig i estic forjant-me un caràcter. I jo sóc el que faig i la meva credibilitat depèn no del que dic, sinó del que faig i del que sóc. Per tant, quan estic parlant de l'ètica de l'organització, estic parlant dels valors per la qual es vol caracteritzar. I els valors s'impregnen, s'encarnen en accions, conseqüències i programes. Són coherents o no són coherents? De manera que l'ethos organitzatiu té com a criteri la qualitat total. I l'ètica professional, la qualitat assistencial de l'infermera, docent del mestre, i la qualitat docent assistencial de l'educador social. Una organització que no estigui al servei de la ciutadania, de l'ètica cívica, és mafiosa. O és autista. Funciona molt bé, però per a sus adentros. Funcionen molt bé stores, funciona molt bé cada professional, no hi ha motín, no hi ha violència, no news, good news. O nada nuevo. I per tant, inèrcies, desmoralització, i això no era el que veníem a fer aquí. Però no hi ha organització excel·lent, virtuosa, que se caracteritza per una manera de ser amb consciència del servei de qui posa els seus serveis, no hi ha una bona organització sense professionals. I no hi ha professionals que siguin eficients sense organització. I aquí és on estem fallant molt, en l'oblit de l'ètica cívica i en l'organització i la professió. I cadascú de nosaltres té la seva noció de qualitat de vida. Primer, ètica cívica. Després, ètica organitzativa professional, molt lligats. I en tercer, quart lloc, ha d'estar-hi l'ètica personal, les preferències personals. L'ordre dels factors altera i adultera el producte. Què vull dir amb això? Que la preferència d'una persona, per exemple, interna, pot ser una injustícia per l'arbitrarietat en què tractem les persones internes. A la persona reclus intern difícil se li dona la raó total perquè no protesti. I al que fa bondat, com és tontet, no fa bondat, no se li dona. Això es diu inequitat. Als familiars difícils que estan contínuament protestant, reivindicant i tal, se li dona per treure'ls de sobre, no perquè tinguin raó. I als que no protesten, tonto l'último. I aquí qui no plora no mama. Però és que amb els professionals passa el mateix. Hi ha gent que treballa molt i molt bé i viu fatal. Hi ha gent que viu molt bé i treballa bastant regularint. Això sí, tots som iguals. En dignitat, sí. Però en excel·lència professional i en mèrits, potser no. I cal explicitar que és un mèrit, perquè qui ho diu i com s'avalua. I això no cal que vingui algú de fora i ens ho digui. Som nosaltres qui hem de dir què és una bona pràctica, què és un bon programa, què és una obsolescència d'un programa. Per tant, ètica cívica, ètica professional, organització professional i ètica personal. La preferència d'algú pot ser il·legítima si va en contra de l'equitat, de la dignitat o de la qualitat total o assistencial. Que a mi em vagi bé no vol dir que sigui correcte. Separar les preferències dels deures i els drets no aniria de més a recordar-ho. I vosaltres això no ho podreu fer sense recuperar el que Aristòtil anomenava el fi, que és el principi de les accions. Amb tant fer, amb tanta burocràcia, amb tants canvis, amb tantes pressions i opressions, ens hem oblidat de la finalitat que es legitimava. Ens hem oblidat de les causes per les quals nosaltres veníem aquí a treballar, que tenen que veure amb la dignitat, la justícia, el reconeixement, la reinserció. Per tant, vosaltres heu de tenir molt clar que deliberem sobre els mitjans, però no sobre els fins. El que sí que hem de deliberar és com s'aconsegueix millor la finalitat de la dignitat, la justícia, la reinserció, el reconeixement a la dignitat i la justícia avui en entorns penitenciaris, en aquesta població, amb el nombre de persones que som. I això què significa? Doncs anem a la tercera part.
Reptes i riscos. Primer de tot, assumir els límits. Assumir els límits vol dir, el discurs que faré ara és aristotèlic, per tant, segle IV abans de Crist, què puc avui? Sé fer-ho, puc fer-ho, em deixen fer-ho. Què puc, però no puc sol, ho hauria de fer, però m'hauria de treballar una sèrie d'argumentari eficient per convèncer els que me deixin fer-ho? Què estic fent però ja no serveix? I què vull fer, i si sóc humil i honest, me supera? I acabaré ofegat en l'intent. Qui fa tot el que pot no està obligat a més. Per tant, és molt important la reflexió sobre el que podem i el que no podem. I aquí cal fer una reflexió sobre el poder. Perquè quan nosaltres, els educadors socials, venim d'una batalla contra el poder coactiu violent, venim contra un poder jovesià, un poder malèfic, la microfísica del poder de Foucault, potser ens hem passat 3.000 pobles negant el poder i hem acabat contagiant-nos d'una certa anorèxia de poder. Com que no volem aquest poder, no en volem cap. Perquè el poder és dolent, corromp inexorablement la raó. I resulta que tenim responsabilitat i la responsabilitat és proporcional al poder. Hem de pensar quin és el poder de l'educador social i quina és la impotència de l'educador social i quina impotència és un límit històric o psicològic d'avui i meu i com podria superar-lo o superar-lo la professió o superar-lo jo amb un curs de formació o amb un lideratge dinamitzador o què cal carregar-nos per poder construir una vegada hem netejat la casa. I això és un exercici d'introspecció, de reflexió sobre finalitats, mitjans, més adequats, entorn i fins. Sempre la pregunta és per què. Però no un per què contestatari, no? Sinó un per què dirigit a l'acció. Per tant, la reflexió sobre acotar els límits superant anorèxies de poder i assumint el grau proporcionat de poder. La segona cosa que voldria dir és que les professions en un centre penitenciari, en general moltes professions, però en un centre penitenciari potser encara més, s'acaba imbuint de l'esperit tancat. S'acaba imbuint d'un enrareciment de los aires perquè està tot tancat, massa tancat. I quan entres allà, entres en el que s'ha anomenat la institució total, no? I és un centre que, bueno, cal posar termes mitjos, centres medi oberts, coses així, i és, anem també a airejar una mica la mentalitat de l'educació social pensant en les nostres pors. Perquè amb la por no superem la mentalitat jovesiana. I quines pors tenim? Pues, algunes vegades tenim pors al reclús. I jo sóc la persona encarregada de fer educació social, de creure en les capacitats d'aquella persona, de crear estabilitat, de crear capacitats i de crear vincles. Fer educador social significa treballar les capacitats, treballar l'estabilitat, que estigui la persona assossegada, serena, mentre estigui aquí, en un clima de pau, i crear vincles comunitaris, socials i també, evidentment, amb nosaltres. Capital confiança. Però si jo li tinc por, el cost es delata. Si cada dos per tres estic en el quitamiedos, és que el miedo està allà. Entra amb tu. Per això és molt interessant fer una reflexió interessantíssima sobre fins quin punt és ell qui te dona por o tu qui l'estàs incentivant. Fins quin punt la teva manera d'abordar el teu llenguatge gestual del cos te delata. I per tant, el que estàs dient no concorda amb el que estàs dient. En el platonisme aquest ànima-cos. I si tu li tens por al reclús, ja estàs desacreditant-te com a educador social. Però és que a vegades la por és un bon símptoma de saber on estigui. Però llavors necessito la comunitat de practicants de l'educació social que no són temeraris i me deixen allà qual gladiador
tu puedes. Solet davant del perill. Que important és la cura del tenir cura. No només de la persona interna, sinó de nosaltres. Perquè sabem que determinats casos són casos vampirs. Ara que estan de moda una altra vegada. D'aquests que xuclen tant, que és molt important de dir anem a acompanyar-te en aquest procés perquè és cruel, violent, exposar una persona que acaba d'entrar i que no té experiència a aquest tipus de casos i a aquest tipus de persones. Per dotar-la de seguretat, per dotar-la d'autoconfiança. Ningú aprèn sense experiència. I a vegades diu, bueno, com nosaltres hem après així, tu també. I el maltrato que se perpetua. A mi em van maltratar, jo també. Aquí cal un coneixement de dir què coses nosaltres vam aprendre malament i s'ho evitarem als altres. Perquè ho vam aprendre a base d'assaig i error, però hi havia assajos i errors que no calia que fossin tan cruels. Però a vegades tenim por de l'organització, que no hi hagi queixes, que me renovin el contracte, que vegin que jo estic per la labor i sempre dic que sí, malgrat que sé que és una barbaritat dir que sí perquè no ho podrem fer, però bueno, si dic que sí no m'ho prenen bé. Por a l'organització és por a represàlies, por als companys, por a la discrepància, por a que si dic que no s'ho prenguin malament. Jo sempre recordo i molt la frase del general Patton quan va dir en un entorn pluridisciplinar i molt nombrós i per tant moralment plural, quan tothom pensa igual és que algú no pensa. I a mi m'agrada molt aquesta frase, recordar-la, precisament per aquesta condició de anem a gestionar el conflicte, no anem a evitar-lo. I gestionar el conflicte vol dir que aparegui les discrepàncies, els dissensos. Que només perquè hi ha dissens arribarem al consens. I a tu te poden obligar a fer. Però aquí va el tema. No poden obligar a voler fer. I el voler té que veure amb la convicció profunda de que això és el correcte i jo ho vull fer, ho puc fer i em deixen. I sol, tot plegat, no ho puc. Necessito un interlocutor vàlid. Necessito una organització i no li puc tenir por ni als companys ni a l'organització. I molt d'això també hi ha. Un tercer risc és el burnout, el cremar-se. Cremar-se per exigències excessives. Cremar-se perquè en aquest país tenim un error que és, torno a la idea de la meritocràcia, si algú funciona, se'l carrega perquè funciona, se'l carrega més perquè funciona encara més, fins que al final te'l carregues de la càrrega camellística del deber amb el que l'has carregat tant. Hem de tenir en compte l'envelliment dels professionals. D'això no li agrada parlar a ningú, però s'ha de parlar. L'envelliment dels professionals significa que guanyen en experiència, però també en decrepitud, perdoneu-me, però tots anem cap allà. I allò que en un primer moment te senties molt fort, i puja i baixa, i entres i tal, i arriba un moment en què això ja no pots, perquè vas fent anys. I això és el millor, perquè l'alternativa és pitjor, no estaries, no? L'envelliment de la població, la ingenuïtat d'alguns joves que volen fer-ho massa sense saber la experiència i la història d'una institució. El burnout és el cremar-se per manca de reconeixement. Si tu estàs treballant pel reconeixement de la persona interna, reconeixement perquè tingui autoestima, autoconfiança, autorespecte, i tu ets el primer que l'has perdut de tu i que no te'l veus en els teus companys, és incoherent. No convencerem a ningú. I màxim perquè nosaltres no ens ho creem, no ho creurem i no ho crearem. De manera que quan dic volem ser educadors socials, hi ha un desig de persistència, de perseverància i de força de voluntat, mitjanament de voluntat de poder. I el quart risc és la fatiga per compassió. Gent molt, molt, molt vocacional, em consta que la majoria ho sou, gent que està ahí perquè vol estar-hi allà, perquè creu en la causa de la reinserció, perquè creu en les oportunitats, perquè creu en el reconeixement d'anar contra l'autoestigma i crear l'autoestima, perquè creu en el capital social d'una societat que té la prova de foc en com gestiona les seves presons, com gestiona les segones oportunitats de la gent, com creu que les persones tenen una unitat narrativa de vida, són biografia i, per tant, tenen sentit de recerca d'un futur i, per tant, invertim en el seu present. Per tant, és molt important que recuperem els discursos sobre els valors, descobrim el valor de les coses quan les estem perdent, les causes fundacionals, la militància, paraula obsoleta per complet,
de per quina raó estaven en aquest exèrcit d'alliberament, de prejudicis, d'ignorància, i sobretot recuperar aquesta voluntat de poder plegats, perquè sols no podem, i aquesta voluntat que és també voluntat de ser amb altres, perquè no només està en joc la meva feina, la meva qualitat de vida i qualitat professional organitzativa, sinó que també està un tema que te supera, que no és només l'ètica personal, sinó que és el prestigi i la confiança que tu dones en herència, i la vas rebre, al sector professional i a les causes dels centres penitenciaris. Acabo amb la mateixa frase, que en algun moment del discurs ha anat sortint. Heidegger va dir que la societat contemporània havia oblidat l'ésser, l'essencial. I Nietzsche ho va dir: qui troba el seu per què, suporta qualsevol com. El com d'ara, amb tot el problema de la crisi, és molt complicat. Però el per què és l'única possibilitat de continuar alimentant la voluntat de raons i d'entusiasme. Gràcies per la vostra atenció. Pregunta, alguna observació, alguna proposta, alguna... Hi ha alguna cosa? Sí, sí. Hola. Hola, em dic Fe. M'ha semblat impressionant. Jo vaig ser una de les quatre persones que vaig parlar amb tu i per donar-te quatre sentits de què som els educadors o el col·lectiu d'educadors. I una de les primeres raons que vam... El que va sortir quan vam decidir fer la jornada era intentar, amb el títol, de moure consciències. Jo crec que l'has aconseguit, almenys des del meu punt de vista. Jo he mogut. I volia fer un incís. Has parlat d'un canvi, és una època. No és una època de canvis, és un canvi d'època. Això jo ho tinc clar, jo ho veig també. Però veig que sí que tot el que has dit és com un ideal, no? És perfecte, has tocat tot allò que jo crec que falta moure i canviar-lo, no? Però, clar, des d'on es canvia? Des d'on canviem tot això? Aquí som un col·lectiu que, entre els que hi ha aquí, doncs som educadors, hi ha CAPs, en fi, estem a diferents àrees dintre de la rehabilitació i dintre del que som educadors, no? I sí que pot haver canvis des de la comunitat de pràctiques. Potser és un objectiu, no, a partir d'ara, de mirar aquest moure consciència, doncs que pugui ser efectiu. Però ara mateix jo crec que el canvi aquest està només dintre de cada un, no? Ha de ser un canvi personal. Potser és important parar-nos, però parar-nos cada un des del nostre punt de treball i veure aquests límits, aquest coneixement nostre. Jo el que estic treballant com a educador veig que cal, i és que el que he intentat, això que tu has dit, de parar-me i veure realment què hi ha, què vull, quins són els meus límits. Jo precisament necessito saber quins són els meus límits. Uh-huh. Vull dir que el canvi aquest potser sí, però primer des de la persona, no? Potser aquesta és la pregunta o la reflexió. Sí, sí, sí. Gràcies. Bueno, jo he començat presentant les meves consignes, no? El meu mètode és el dels conceptes, però és ètica aplicada. Per tant, primer hem de prendre consciència de classe, per dir-ho en termes marxistes, no? Hem de prendre consciència dels límits, dels poders, d'on estem, de la història de la professió i de la història dels centres penitenciaris, què estem guanyant, què estem perdent. Però jo sí que crec que un no pot donar el que no té. Per tant, sí que tens raó en que cal fer primer una reflexió personal, no? Però les reflexions personals no se fan en les cel·les aïllades del monjo de clausura. Es fan en foros de discussió pública, perquè si no, no superem l'antropologia hobbesiana, i evidentment que hi ha una responsabilitat individual. Però també és un, ara, quan tornem als centres penitenciaris, de dir, no ens exigim una eficientitis
perquè la Revolució Francesa van trigar 200 anys en gaudir les seves idees. És a dir, vull dir, vigileu amb el risc de dir, com que això ja avui ens han donat el subidon, ara arribarem al centre penitenciari en un plis-plas. No, això no va així. Els grans canvis requereixen temps. I la societat accelerada juga molt fàcilment a aquesta trampa. Els nous moviments socials. Els joves indignats. Mira què, què? Què ens va quedar això? En una anècdota. Mirin, és que són molt injustos. La Revolució Francesa, des que van començar a pensar les il·lustrats, fins que van aconseguir gaudir d'un estat de benestar, d'una sanitat pública, van trigar 2 anys i 2 guerres mundials. Esperem que haguem après alguna cosa de la lliçó. Per tant, no ens deixem massa convèncer ràpidament i després creguem que això es canvia d'un dia per un altre. Això és un perseverar. Volem seguir sent. Això és una perseverància contínua. Però sí que me proposaria petites tasques realistes per a, amb petits indicadors, de dir, almenys això, d'un any a un altre, això sí que ho hem desterrat i amb això ho hem iniciat. Entre canviar-ho tot, anem a començar per canviar, diguem-ne així, poquetes coses. Bueno, potser tornarem, caldrà tornar a prendre aquella antiga reivindicació dels educadors socials de buscar espais de reflexió als centres, que no tenim. Vull dir que ens ho anirem plantejant. Hi ha alguna cosa més? No? Bueno, doncs donar-te les gràcies, Begoña. I farem la pausa a mitja horeta, o sigui a 4:45, procurarem estar aquí. Us esperem per la segona ponència.